La tercera divisió del partit entre el Mallorca B i el Portmany ens va deixar dues imatges curioses. Per una banda, la de Lucas Romero, amb aquesta mascareta que veureu tot, que veig ara mateix, una mascareta protectora, després de rebre un fort cop al nas als entrenaments fa 10 dies. L'altra imatge que ens va deixar aquest duel la protagonitza Leo Román. Volta al terreny de joc vestit completament de blau, però coincideix amb l'equipació del Portmany. Román desapareix i torna així com veus. Tot vestit de verd.